La cofradia de Jesús Crucificado i Nuestra Senyora de los Dolores ha realitzat a l'església de Sant Cosme i Sant Damià el tradicional pregó previ a la Setmana Santa, que aquest any coincidirà amb la darrera setmana del mes de març. A l'acte han assistit diferents persones, moltes d'elles membres de l'Hermandat, que han escoltat atentament les paraules del pregoner d'aquesta edició. Podremos comprobar seguramente que cada uno de nosotros entiende de una manera u otra la Semana Santa, aunque nos unen muchos vínculos que son de realidades comunes entre todas las hermandades, como pueden ser los tres pilares fundamentales de ellas: el culto, la formación y la caridad. El pregó és només la prèvia del que seran els actes que la cofradia té previstos pels dies de Setmana Santa. Pues el primer acto que tendremos será la procesión del Domingo de Ramos, conocida popularmente como la Borriquita, y será el día 24 a las 11:30 en la calle Sarajevo. Allí mismo bendeciremos la palma en la iglesia de la Merced. Y el siguiente acto será el Viernes Santo con la procesión de nuestros titulares, el Cristo Crucificado y Nuestra Senyora de los Dolores, a las 6 de la tarde, igualmente allí también en la Merced. L'acte ha finalitzat amb el jurament d'hermandat i la imposició de medalles dels que a partir d'ara seran nous membres de la cofradia, que any rere any segueix creixent amb membres de totes les edats.